Un llibre és, normalment, l'obra de la teua vida. Perdona, ho reformulo. Llevat que et dediques professionalment a escriure, si escrius un llibre, que ja és molt, és l'obra de la teua vida, és com el teu bebè. T'ha costat molt d'esforç, moltes hores, com diuen, suor i llàgrimes. I si li has dedicat tant de temps i has posat tanta cura, mereix que es publiqui amb la màxima qualitat possible. A ningú li agrada que el motiu de crítica del seu llibre siguin els errors lingüístics, un estil pobre o errors de maquetació. En resum, no val la pena jugar-se-la. En el vídeo d'avui veurem quin és el procés de correcció d'un llibre del principi fins al final. I per mostrar-t'ho, t'ensenyaré un exemple real d'un llibre que he corregit. És este llibre que tinc aquí a les mans, que es titula Una temporada inoblidable, d'Oriol Romeu. Al final del vídeo t'explicaré més cosetes sobre el llibre i et donaré la meva opinió. Però ara ens centrarem en la correcció. Si t'estàs plantejant corregir el teu llibre, et recomano que mires el vídeo sencer perquè t'interessa. T'asseguro que entendràs per què és necessària una correcció professional, quantes lectures o passades s'hi han de fer i per què és recomanable la correcció del PDF maquetat abans de publicar l'obra. Molt bé, comencem! La primera pregunta és, què es corregeix? Només les faltes d'ortografia? No. En una correcció professional es corregeixen errors d'ortografia per descomptat, però també altres errors de diferents tipus, gramaticals, de puntuació, de sintaxi, de lèxic, d'ús de majúscules i minúscules, errors de tecleig, etc. En resum, errors objectius, per dir-ho d'alguna manera. A més, es fa una correcció d'estil una mica més subjectiva, que consisteix a millorar la fluïdesa i la llegibilitat del text. Per aconseguir-ho, es pot proposar a l'autor, per exemple, eliminar repeticions o fer addicions, es poden dividir oracions massa llargues en dues frases o més, fer servir sinònims per afavorir la riquesa lèxica, afegir connectors, eliminar o substituir algunes expressions que repeteix molt l'autor del text. També podem dividir un paràgraf en dos o en tres per millorar l'estructura del text. Per posar-te en alguns exemples, no? Tot això serien canvis d'estil. Molts d'autors tenen temor de la correcció d'estil perquè es pensen que el corrector canviarà tot el text i no és així. Sí que aportem millores, però sempre respectant al màxim la veu de l'autor, la seva manera de comunicar-se i d'escriure. I, sobretot, consultem qualsevol canvi important amb la persona que ha fet l'escrit, això per descomptat. Et mostro un exemple a la pantalla d'un comentari sobre la correcció d'estil. Aquí fem una proposta de canvi de cuerdo per ben encaminat, son fill seguia ben encaminat. Si a l'autor del text li pareix bé, aleshores apliquem el canvi. I al segon exemple proposem una addició perquè el text s'entenga millor. En este cas és la primera frase d'una de les entrades del diari i amb esta petita addició queda més clar a què es refereix. Molt bé, ja hem vist els tipus de correccions. La segona pregunta és, quantes passades de correcció es fan? El corrector se llegeix només una vegada? Depèn. En una correcció professional és ideal fer dues passades com a mínim. Per què? Perquè normalment la primera vegada que corregim el text toquem tantes coses que és normal que ens deixem alguna errada o que no veiem com podem millorar una oració que no acaba de sonar natural, per exemple. Aleshores, l'objectiu de la primera passada és fer una correcció ortotipogràfica bàsica i una correcció d'estil profunda i preguntar a l'autor qualsevol dubte o pregunta que sorgisca. Este esborrany que entreguem a l'autor serveix perquè ens diga si li pareixen bé els canvis, si hi ha alguna cosa que vol modificar o si seguim endavant. Quan tenim l'okay de l'autor, fem la segona passada. I ara, amb tots els canvis acceptats, ens podem centrar en errors ortotipogràfics que se'ns han escapat en la primera llegida. Esta segona passada la pot fer la mateixa persona o una persona diferent. Com et deia, dues passades són el mínim recomanable, però jo et diria fins i tot tres. Després et mostro per què. Per cert, aprofito per comentar-te un aspecte important. És preferible tindre el llibre complet per revisar, no per parts, i entregar-lo també complet. Això ens permet treballar de manera seguida, tindre una visió global del text, i si pensem que cal modificar alguna cosa que hem corregit anteriorment, podem anar avant i enrere en el text i fer els canvis que calga. En canvi, si corregim el text per parts i en diferents moments, esta visió global es perd, en certa manera, i podria haver-hi alguna incoherència.
Però bé, abans d'enrotllar-me més, vegem un fragment del llibre d'Oriol, Una temporada inoblidable, perquè entengués quins tipus d'errors es corregeixen. Comparteixo pantalla. Molt bé, a la part de dalt tenim el text original i aquí a sota hi ha el text corregit. Com veieu, hi ha marques de canvis, unes parts ratllades en roig, que són les parts que s'han eliminat, i les edicions de color blau. Comencem a veure com ha canviat este fragment de text amb la correcció ortotipogràfica i d'estil. Aquí tenim. Això és tot? No. Hem comentat alguns dels punts, anomenats per Nassim Taleb al llibre de Fooled by Randomness, enganyat per l'aleatorietat, el qual us recomano fermament. Bé, com s'ha modificat este text? Això és tot? No. Hem parlat d'alguns dels punts que comenta Nassim Taleb al llibre Fooled by Randomness, enganyat per l'aleatorietat, el qual recomano sense cap dubte. Què hem fet aquí? D'una banda, si us hi fixeu, tenim comentat i anomenats. Aquí volia dir anomenats. Però el verb anomenar en realitat vol dir donar nom a alguna cosa, no? No vol dir esmentar. Per tant, no és un verb correcte. El que hem fet és canviar-los per hem parlat d'alguns dels punts que comenta Nassim Taleb. Després tenim el nom del llibre. No cal la preposició, simplement el llibre i després el títol. I el títol es posa en cursiva. Recordeu que els títols d'obres van en cursiva. Pot ser el títol d'un llibre, d'una pel·lícula, el qual us recomano fermament. Aquí el que hem fet és eliminar us, perquè per unificar la persona més que res, perquè al llibre parlem de tu a tu, per tant, si calgués posar una persona seria et recomano, però en aquest cas no és necessari. I també hem substituït fermament per sense cap dubte. Perquè, en la meva opinió, podem dir, per exemple, crec fermament, però la combinació de paraules recomano fermament potser no és tan habitual en català i aquí em sonava més natural el qual recomano sense cap dubte. Continuem. On, com el mateix nom indica, ens deixem portar per uns factors que no depenen de nosaltres per a sentir-nos bé o malament. Aquí tenim, d'una banda, el pronom relatiu on, que substituiria el llibre. Però clar, llavors diríem, el llibre, com el mateix nom indica, ens deixem portar per uns factors i la frase no acaba de tindre sentit. Per tant, com ho podem canviar això? A banda que el relatiu està a començament de frase després de punt. Com ho podem canviar? Eliminant el pronom relatiu i començant la frase de la manera següent. Com el mateix nom indica, el llibre explica que molts cops ens deixem enganyar per uns factors que no depenen de nosaltres. Què més hem fet a banda de treure el pronom relatiu? Hem canviat ens deixem portar per uns factors per ens deixem enganyar per uns factors, que és una miqueta més precís en el sentit que li volem donar aquí. Uns factors que no depenen de nosaltres. I hem tret també per a sentir-nos bé o malament. La decisió d'eliminar este petit fragment l'hem consultat amb l'autor amb comentaris, com deia abans. Seguim. Et posaré un exemple per a que sigui més fàcil d'entendre. Et posaré un exemple perquè de finalitat, s'escriu junt i amb accent, siga, això s'ha canviat per una qüestió d'incoherència en els temps verbals. A vegades posa sigui, a vegades posa sigue, i ho hem unificat en tortosí, en què fem servir la variant valenciana del verb, perquè siga més fàcil d'entendre, d'apòstrof. Què més? Hem canviat este posem-nos. Posem-nos que invertim uns diners per imaginem. Imaginem que invertim uns diners. Aquí sí que podríem dir posem que invertim en el sentit de suposem, o podríem fer servir l'opció que hem triat aquí. Imaginem que invertim uns diners en una empresa, canvi de preposició. L'operació funciona bé, falta la coma abans del però no sabem per què. Aquí tenim un per què que expressa motiu i s'escriu separat i amb accent. No sabem per què ni quina era la intenció de la inversió. El fet d'acertar, aquí ho hem canviat per encertar, que és el verb correcte, d'encertar amb esta decisió. Canviem aquesta per esta, ho hem unificat al llarg de tot el text, perquè estava escrit de les dues maneres. I aquí estem fent servir la variant nostra, el tortosí, per tant, s'escriuria d'esta manera. El fet d'encertar amb esta decisió ens fa creure que som bons inversors i ens dona confiança seria confiança, això simplement és un error de tecleig que és molt comú quan escrivim.
Per a seguir tenint el mateix tipus de comportament, en comptes de tenint el mateix tipus de comportament, ho hem canviat per repetint el mateix tipus de comportament, que és una miqueta més concret, és un terme més concret. Això té un problema molt greu, perquè en realitat no som bons inversors i els nostres coneixements són mínims. Per tant, tard o prompte acabarem fallant i perdent tota aquesta sort que ens ha acompanyat en les nostres decisions. Aquí hi ha dos canvis. Si us hi fixeu, és una frase bastant llarga i davant del per tant, davant d'aquest connector, cal una pausa més forta. El que hem fet és posar un punt i començar una nova oració. Per tant, coma, tard o prompte acabarem fallant. Què més? Hem afegit també primeres, en les nostres primeres decisions, per especificar una miqueta més. Esta edició l'hem consultat també amb l'autor del text. Ens hem deixat portar per la aleatorietat de què posava. Aquí hi ha un altre error de tecleig i falta l'apòstrof. I a banda s'ha fet servir la preposició i què, de què, la nostra, però esta preposició cau. Per tant, hauria de ser ens hem deixat portar per l'aleatorietat que la nostra inversió havia sortit bé. I aquí tenim una nova edició consultada també amb l'autor. És a dir, la nostra decisió era dolenta, però el resultat final ha acabat sent bo. Ara tenim un altre canvi de paràgraf. Si us hi fixeu, aquí continua, però posem un altre exemple. Per tant, el que farem és fer un salt de paràgraf. Aquí teníem l'explicació, el primer exemple, i aquí un segon exemple. Així que podem aplicar un salt de paràgraf. Aquesta és una altra de les correccions que podem fer per estructurar una miqueta millor el text. Bé, continuem. Un altre exemple posat al món del futbol. Aquí en realitat podem dir traslladat al món del futbol, que és una expressió molt més comuna en català. En les correccions sol haver-hi molts canvis d'aquest tipus perquè fem servir molts verbs comodí, els verbs fer, posar, dir, acostumem a repetir-los molt. Llavors, sempre que puguem trobar un sinònim o una paraula que expressi de manera més precisa allò que volem dir, fem aquest canvi per un sinònim. Continuem, aquí separem les dues frases amb un punt. Decideixo fer una passada molt arriscada e innecessària. Penseu que això de canviar la conjunció i per una e davant d'una paraula que comença per i es fa en castellà, però en català no, així que ho modifiquem. Arriscada i innecessària. Però al ser desviada per un oponent, aquí s'havia fet servir una oració passiva i el que hem fet és transformar-la en activa. Però com que la desvia un oponent, acaba al peu d'un company meu. Una vegada més, la correcció és precisa i és molt més visual. Acaba al peu d'un company meu i la jugada progressa adequadament per a l'equip. Progressa adequadament és una expressió molt típica a les notes de l'escola, però en altres contextos podem dir que la jugada surt bé per a l'equip. Per exemple, és una expressió molt més habitual. Aquí pensaré que he encertat. Aquí és una mica més informal, ho podem canviar per, en este cas, pensaré que he encertat i que la meua decisió era correcta, donant-me una autoestima més alta. Primer de tot, hem corregit un gerundi de posterioritat que és incorrecte. Recordem que el gerundi no es pot fer servir per expressar una acció que passa després d'una altra. Com ho podem corregir? Per exemple, podem dir «Això augmentarà la meua autoestima». Si t'hi fixes, també hem canviat donar una autoestima més alta per augmentar l'autoestima, que és una expressió més comuna en català. Això augmentarà la meva autoestima i confiança per a la següent acció. Ho canviem per a l'acció següent, l'adjectiu darrere del substantiu. Quan en realitat havia sigut una mala decisió, hi posarem un connector adversatiu, tot i que en realitat havia sigut una mala decisió, però els fets externs incontrolables han fet que acabés sent bona. Això és una redundància perquè ho hem dit abans en el text i, per tant, proposem eliminar-ho. Evidentment, ho consultem amb l'autor també. Una vegada corregit el text i resols tots els dubtes, arriba el moment de maquetar-lo. Moltes persones pensen que si ja està corregit, una vegada maquetat pot anar directament a impremta. En canvi, això no és del tot així, o no hauria de ser-ho. Durant el procés de maquetació es poden introduir, per dir-ho d'alguna manera, o poden sorgir errors que cal corregir abans d'imprimir o publicar el llibre. Per exemple, paraules mal partides a final de línia o a final de pàgina, fragments amb un tipus de lletra o un interlineat diferent, peus de pàgina amb un format incoherent.
A més, també hi pot quedar alguna errada lingüística perquè els correctors som humans. Per tot això, es recomana encaridament fer una correcció final del PDF maquetat. Aquesta correcció és més ràpida perquè és una mena de relectura final en què els correctors activem el xip per detectar els últims errors, no? T'ho mostro amb exemples reals del llibre d'Oriol. Comparteixo pantalla. Aquí veus una de les versions de la maquetació, i dic una de les versions perquè quan ho llegim i marquem errors, el document torna al maquetador que els ha d'implementar i ens ha de tornar l'arxiu perquè comprovem si els ha implementat bé. Este procés pot implicar diverses anades i vingudes del document fins que tenim l'arxiu definitiu preparat per publicar. Ara veurem per què és tan important una revisió final del PDF abans de la publicació. I com veuràs, hi ha alguns errors de maquetació i també alguns errors lingüístics, els anirem veient. Aquí tenim, per exemple, una nota per a la maquetadora en què li indiquem que baixe esta preposició de a la línia de baix. Aquí és simplement una qüestió estètica. Pensa que la persona que maqueta un llibre rep el text tot seguit en un document Word, però després, quan el posa, poden passar coses com esta, no? Que no passaria res si estigués així, però per qüestions d'estètica ho podem posar a la línia de sota. El dia més bonic i baix de la nostra vida. Així no partim unitats de sentit, no deixem una preposició penjada. Anem a veure una altra pàgina. Aquí, per exemple, hi ha notes per entrar a principi de paràgraf, igual que la resta de paràgrafs. Si us hi fixeu, aquí comencen paràgrafs nous, però el text està com si formés part del mateix. Per tant, falta el sagnat cap a la dreta. Què més? Aquí hi ha un espai abans de l'apòstrof, m'hauria, i cal eliminar-lo perquè queda M apòstrof, hauria, m'hauria agradat. Ja veus que poden ser errors de diferents tipus. Ara obro una altra maqueta posterior i en veurem alguns més. Per exemple, comprovem l'índex. I aquí hi ha una nota en què indiquem que a partir d'aquí les pàgines de l'índex no són correctes i cal actualitzar-les. Això també és una cosa que s'ha de comprovar abans de la publicació, que se li podria passar a qualsevol persona, a l'autor, al maquetador, al corrector. És important fixar-se en aquests detalls. Aquí tenim el final del pròleg i què passa? Que s'ha partit una paraula malament a final de línia. El pròleg d'este llibre està en castellà, això sí, perquè està escrit per una persona que ho ha fet en castellà i ha dividit la paraula professionalmente de manera incorrecta, per tant, i això és una cosa en què també és molt important fixar-se abans d'imprimir el document, que és en les divisions a final de línia. Vegem algun exemple més. Aquí, per exemple, hem quedat que no dividiríem noms propis a final de línia, així que demanem que es mantingui junt, i tampoc paraules a final de pàgina. És millor baixar natural a la pàgina següent perquè no quede partit. És molt estrany quan has de girar la pàgina per acabar de llegir la paraula. Llavors això es pot evitar si ho comentem a la persona que maqueta el llibre i simplement posa natural a la línia de sota o natural a la línia de dalt però junt. Aquí, per exemple, ens hem adonat en repassar el PDF que la foto pertany a un altre capítol, per tant no hauria de ser aquí. Una altra vegada evitem partir un nom propi a final de línia, evitem deixar una paraula partida a final de pàgina i a la pàgina següent. Què més? Una altra qüestió de divisió de paraules. Aquí tenim aproximar-nos-hi. Com que ja tenim els dos guionets dels pronoms febles, és millor que evitem afegir un altre guionet de divisió a final de línia, perquè llavors n'hi hauria tres i visualment és massa. Llavors, sempre que es pugui, ho passem a una línia nova perquè la paraula quede completa. Un altre cas, el títol d'un dels capítols està en castellà, per tant el posarem en cursiva perquè està en una altra llengua. A la pàgina 193 tenim un exemple de paraula dividida per un guionet, en aquest cas, descobreix-lo. Bé, en realitat posa descobreix, que en el nostre dialecte hauria de ser descobreix, i està dividida pel guionet del pronom feble. Per evitar-ho, ho posarem a la mateixa línia. Què més? Aquí tenim una sola frase que ens queda solta. És una carta que ha fet Oriol al seu fill, carta Zach, i si us hi fixeu, ocupa tota la pàgina i després tenim una frase solta a la pàgina següent abans d'una carta que ha fet al seu iaio. Què proposem? Si és possible posar esta línia a la pàgina anterior perquè quede tot sencer dins d'una pàgina. Què més? Aquí tenim una altra anotació. En aquest cas, la lletra és massa gran
i no és igual que la lletra que han posat a la resta de peus de pàgina. Per tant, l'hem de canviar perquè sigui coherent. Una vegada fet tot això, ara sí, podem publicar el llibre, sempre que tinguem tots els textos addicionals revisats. Em refereixo al text de la portada, de la contraportada, a la biografia de l'autor, la sinopsi del llibre, si n'hi ha, o textos comercials per a les plataformes on es penja el llibre. També s'han de revisar els textos de la pàgina de crèdits del llibre, on hi ha el text legal sobre els drets d'autor, l'ISBN, el nom del traductor, informació sobre la impressió, etc. Si necessites una correcció del teu llibre, que sàpigues que a la descripció de tots els vídeos hi ha el meu correu electrònic. Escriu-me sense compromís i en parlem. El més important és que m'envies una mostra del text i que em digues el nombre total de paraules, si el saps. I ara sí, arribem a l'última part. Et faig 5 cèntims del llibre, no? Perquè potser sents curiositat. Aviso, el que diré ara és simplement la meva opinió. Aquest és el llibre del que hem estat parlant, vos ho recordo, Una temporada inoblidable d'Oriol Romeu. Per a mi, Una temporada inoblidable és un llibre molt fresc, en format diari, en què Oriol, l'autor, et parla de tu a tu i t'apropa una mica a com és la vida d'un jugador de futbol professional. Un faldut, que és com ens diem la gent d'Ullecona, un català a Regne Unit, que fins fa poc jugava a la Premier. El llibre no és gens feixuc, al contrari, està escrit d'una manera molt planera, tal com és ell, i este és un dels aspectes que he intentat mantindre en la correcció, no? Perquè no perdés la seva essència. Per més que fem una correcció d'estil, com deia abans, els correctors professionals hem de saber respectar i mantindre la veu de l'autor. Si la persona escriu d'una manera més informal, amb oracions curtes, això és un tret característic que no podem eliminar perquè sí, no? I per contra, si la persona parla amb un to formal, oracions més rebuscades, etc., tampoc podem canviar-ho del tot. Sempre podem fer suggeriments, però fins a un límit. Reprenc el fil perquè sàpigues una mica de què tracta el llibre per si t'interessa llegir-lo. Una temporada inoblidable és un diari en què l'autor fa un recorregut al llarg d'un any de la seva vida. Inclou anècdotes, reflexions sobre situacions personals i professionals, lectures que li agraden i podcasts que escolta Oriol i que tenen un impacte en la seva vida, persones que coneix i de les quals també aprèn moltes lliçons. No diria que és un llibre sobre futbol, sinó sobre la vida d'un futbolista. D'altra banda, veuràs que està escrit en el nostre parlar, en tortosí. Per tant, si llegeixes este en comptes d'aquest, o prompte en comptes d'aviat, o xiquet, per dir nen, és totalment normal. Aquest aspecte forma part precisament de mantindre l'essència de l'autor i per això es va prendre la decisió de fer-ho així. Si escrius un llibre tan íntim en format diari, vols llegir-te i sentir que ets tu, llegir-te i sentir-te com si parlesses. Jo penso que ho hem aconseguit i que el resultat ha sigut un llibre molt atractiu i interessant, tant si t'agrada el món del futbol com si no. A mi el contingut em va sorprendre gratament perquè és una obra que et permet veure per un foradet com és la vida d'un jugador de futbol professional. A més, és un llibre escrit originalment en català, així que sempre és positiu donar suport als nostres autors. Si et crida l'atenció, et deixo un enllaç aquí baix a la descripció perquè puguis comprar-lo. Està disponible en tapa blana, tapa dura i com a llibre electrònic. Este que tinc jo aquí és el de tapa dura. Això és tot. Espero que este vídeo t'hagi ajudat a entendre com és una correcció professional i si a més t'has emportat una lectura, millor per a tu. Ens veiem al pròxim vídeo.